Bona tarda a tots i a totes, benvingudes a aquest acte que s'embarca dins de la 41a edició de la nostra Fira de Primavera. Jo sóc la Loren Rider, sóc la responsable política de tot el que és l'activitat econòmica de la ciutat, ocupació, cooperativisme, formació i unes quantes coses més, però ara aquí estic per a aquesta qüestió. Dir-vos que per nosaltres és un honor estar aquí. Ja fa aproximadament uns 6 anys que fem aquest reconeixement, no?, als comerços referents a la ciutat de l'any 70 i de l'any 71. Déu-n'hi-do, tota una vida, no? I que moltes de vosaltres heu, totes, no?, hem patit moltíssim, sobretot els últims anys, i heu sabut estar a l'altura i heu fet la resiliència, i la veritat és que molt agraïda. Sou un referent per les nostres emprenedores i emprenedors. També portem al Departament de Campanyinars el tema de l'emprenedoria, i ara la veritat és que és de molt valenta, no?, emprendre el projecte, però la veritat és que estem, doncs, això, molt agraïdes a la vostra feina i molt orgulloses. Moltes gràcies i deixo la paraula al meu company regidor de Comerç, Aitor Rivera. Gràcies. Bona tarda a tots i a totes. He de dir quin impacte, això de retornar a fer un acte presencial, no? La pantalla dona una seguretat, el fet d'estar aquí en un escenari, no? I veure les cares, encara que sigui amb mascareta, per desgràcia, impacta, sobta, i estic més nerviós del que hauria. Per tant, si dic alguna cosa que no us agrada, ja m'ho perdonareu. Primer de tot, agrair, no, als quatre comerços que avui us fem el reconeixement, agrair que estigueu aquí, agrair també i demanar disculpes per l'any passat, no, que va ser un any tan complicat que no es va poder fer presencial, i la Mercè aquest acte, no, de reconeixement no es va poder fer de la manera que l'estem fent avui. Per tant, també un reconeixement a la Mercè, que l'any passat no el va poder fer. I bé, què us he de dir? Jo porto des del gener portant a la regidoria de Comerç. En alguns de vosaltres us he pogut anar a visitar, d'altres encara he d'anar a visitar els vostres comerços. I el que m'he trobat és gent amb moltes ganes, gent que viu a Sant Feliu. I és que si no viu a Sant Feliu, no pots tenir un comerç. No pots dedicar-te a les hores que li dediques si no vius la ciutat, si no ets santfeliuenc de debò, no? Per tant, això també s'ha de reconèixer, i avui els quatre comerços que avui pujareu en aquest escenari, doncs, sou un clar exemple. Jo, com a anècdota, no?, perquè la gent que estigui aquí també reflexioni del temps que porteu als carrers de Sant Feliu, quan jo vaig néixer ja portàveu més de 20 anys amb el negoci obert. Això és una passada. Això és una passada. Jo tinc ara 28, doncs imagineu, no?, el quasi 50 anys, gairebé 50 anys, amb el negoci. No, de fet, alguns ja 50 anys amb el negoci obert. Per tant, un reconeixement, que us el mereixeu, que de debò, gràcies per tot el que porteu a la ciutat, gràcies per donar-li la vida que li doneu als carrers de Sant Feliu. Sense vosaltres, segurament la ciutat no seria el que és. Gràcies per tota la feina, gràcies per les hores, i gràcies també per aguantar aquest any tan complicat, no?, que és un any on tots i totes heu patit. Avui també reconeixem un bar, no?, el Bar Antolín, que són sobretot els que més han patit, perquè sí que han hagut de tancar i han estat patint molt, molt i molt. Per tant, jo no m'allargo més, moltes gràcies un altre cop, diré 20 cops o els que calgui la paraula gràcies, perquè de veritat ho sento així. I bé, va ser reconeixement de l'any 2021 al Bar Antolín i a Fotoblas. Un aplaudiment. No ens hem preparat res. Estem molt contentes d'aquest reconeixement perquè no ens ho esperàvem, i és molt maco. I jo crec que demà cada dia obrim a 2:15 de 7.
sempre intentem anar amb molta il·lusió perquè és el que sabem que serveix el dia a dia. I jo crec que demà anirem més contentes d'aquest detall que heu tingut. Moltes gràcies. Us vull explicar una miqueta la història de Fotoglass. I ja, per exemple, la meva. Jo soc d'Aragonesa. Vaig vindre de l'Aragó, un poble que es diu Llota, província de Saragossa, i vaig arribar aquí a l'edat de 7 anys. Als 12 anys em vaig anar a la dependenta allà, a Cal d'Almades, a la plaça de l'Aragó, que és la meva il·lusió, de la plaça de l'Aragó. I a partir de llavors, per exemple, vaig estar a Cal d'Almades durant 13 anys. I allà ja vaig començar el que us dic jo. I llavors, per exemple, als 17 anys ja vaig conèixer el Gas. Als 17 anys vaig estar amb ell, vam estar 7 anys, i al cap de 7 anys doncs, ja ens vam casar, però ell ja treballava a la fotografia amb el Ferrer. Suposo que els que sou d'aquí el deu recordar, que era el que feia tots els reportatges de l'Ajuntament. En conseqüència, ja vaig entrar jo al món de la fotografia. I tot això ho teníem al pis on nosaltres vivíem, precisament al costat de la Margarita, que tenia ella la seva casa i nosaltres la fèiem servir després. Llavors ja vam anar cap al carrer Eglésia. Al carrer Eglésia vam anar al setembre. Al setembre farà precisament 50 anys que vam començar la Eglésia, o sigui, al carrer Eglésia. Per cert, vam començar el setembre, i aquell setembre va fer, no sé si us recordareu, unes rioagres molt grans. I llavors el Blas què va fer? Va agafar la màquina i se'n van a fer tots els desperdicis que va haver-hi per tot Sant Feliu. Llavors, què vam fer? Vam penjar totes les fotografies aquests com a l'avantguàrdia, penjades a l'aparador, i tothom passava per Fotoglass a veure les fotos. Tothom. Llavors, la gent no tenia càmeres. No tenia tothom càmera. Llavors, fèiem moltes fotografies en aquella època, tant de botiga com de comunions, batejos, rams, carnaval, totes aquestes fotos i tot el que es feia a l'Ajuntament ho fèiem nosaltres. O sigui, ho fèiem nosaltres i fèiem això. I dubto que no hi hagi cap ningú de Sant Feliu d'aquella època que no estigués penjat a l'aparador. Sí, era el reclam. Era el reclam nostre. Després, per exemple, al cap de molt poc vam agafar la botiga del Passanivell. No sé si la sabeu, el Passanivell. Perquè la vam comprar perquè s'havia d'ensorrar la via. Agafeu la onda. Allà vam estar, encara està a la botiga, el que passa que la vam traspassar amb el Joan, i llavors, a partir de llavors, la botiga nostra ja va ser més de fotografia, més d'estudi, més dedicada a el que era el que és la fotografia. Llavors, la nostra botiga, llavors ho vam passar ja a l'any 92, que és l'any olímpic, doncs vam passar a la plaça de la Vila. A la plaça de la Vila, llavors ja va vindre l'era digital, i ja vam haver de modernitzar perquè si no ja podíem plegar. O sigui que nosaltres hem estat constantment renovant el que és la fotografia, perquè el que abans trigaves, 4 o 5 dies, ara en una hora que va, en 5 minuts i ja. Ja te les demanen per la botiga, o sigui per e-mail, i passen a recollir-les. Vull dir, que ha canviat molt el nostre ram. I si no ens ho haguéssim adaptat, avui dia ja no seria. Bueno, i això és la... Bueno, també vaig a dir-vos que ens van ajudar a la botiga de la plaça de la Vila, a modernitzar-la, ells van ajudar els nostres fills, tant el David com la Sònia, i com la Cinta, que també venia de quan en quan a fer-se una ajuda. I bueno, i això és el que ha sigut tot. Ja no tinc res més a dir-vos, ja ens coneixeu, ja sabeu on sou, i llavors sí que us volem donar les gràcies de part del Blas, que no ha pogut vindre perquè hi ha confinament, del David, que està a Brussel·les, de la Sònia, que està a Costa Rica, amb el seu fill i el seu marit. Sí, exacte, els tenim tots fora. I aquí sí que tenim la Cinta, el Blai i la Marina, el Pol i la Marina, i les meves de família. Moltíssimes gràcies.
Bé, com he comentat abans, l'any passat no, va ser un any on en aquesta època estàvem confinats cadascú a casa seva, podíem sortir molt poquet, per tant la fira de l'any passat no es va poder fer amb normalitat, no? I per tant aquest reconeixement no, que es mereixia en els comerços de l'any passat no es va poder fer, i és per això que avui aprofitem no, en aquest 2021 per fer el reconeixement, i també convido a l'escenari aquest que senti la seva història, Alimentació Toscano, i a Tintoreria Marcos. Un aplaudiment. He de dar les gràcies a Sant Feliu i a l'Ajuntament per haver-me donat esta alegria tan gran que llevo dintre, que no sé com expressar-ho. Moltes gràcies a tots. Porque es la empresa la fundaron mis suegros, y a base de mucho trabajo han conseguido aguantar estos 50 años. Gracias a ellos y luego a la contribución de mi mujer y mi cuñada, pues estamos ahí luchando, aguantando la pandemia, intentando renovar cada día y dándonos un poco de confianza a la gente que nos visita. Y por tanto, simplemente os quiero decir que muchas gracias al Ayuntamiento por este reconocimiento, y ya se lo retransmitiré a mis suegros y a mi familia. Gracias. Sí, això de que sigui un acte dels primers que fem, no? Doncs també té les seves coses de directe. Jo abans de donar físicament el premi, el reconeixement, també us volia adreçar unes paraules per posar en valor precisament el que estem fent avui, no? En un moment encara més complicat, doncs encara és més necessari actes com aquest, no? Perquè parlem d'essencialitat i parlem molt dels serveis sanitaris, no? De la gent que s'està salvant la vida, parlem molt de la neteja, parlem molt dels serveis de la part pública, no? Però també s'ha demostrat en aquests moments tan durs que estem patint que també l'essencialitat està als nostres carrers, a les nostres persianes i al nostre comerç de proximitat. I això a Sant Feliu ho tenim molt present, no? I per això també hem volgut convidar al 2020, no? I al 2021 els quatre homenatjats del comerç, aquest reconeixement del comerç, per fer justícia, no? Del que no va poder ser l'any passat i també aquest any doncs, poder celebrar-ho. Jo recordo, Carmelo, recordo Flopi, que vam parlar l'any passat, no? amb una angoixa, però també amb una sensibilitat de mirada cap al futur, no? Vosaltres també heu estat serveis essencials i hi ha gent que ho ha passat molt malament perquè hi ha hagut de tancar, però hi ha gent que també ho ha passat molt malament perquè ha hagut d'obrir. O sigui, estem en una situació on el patiment és compartit, on les ganes de recuperar-se, les ganes de tornar a recuperar les nostres vides, doncs les tenim tots molt a dins. Ja hem viscut el que era una ciutat sense comerç i no ho volem tornar a viure, no? Vam fer aquella campanya de t'imagines Sant Feliu sense comerç. Jo crec que apel·la, no? Realment el que necessitem, no? Aquesta proximitat i aquests valors que vosaltres treballeu dia a dia, no? De sol a sol, amb moltes hores, a les vostres esquenes, amb molts anys de dedicació, i això jo crec que s'ha de posar en valor i que vosaltres avui representeu a molta gent que ha estat essencial durant la pandèmia, però que ha estat essencial també durant molts anys a la nostra ciutat. Ja, la Fina m'explicava alguna anècdota i clar, és que la Fina ha crescut, o nosaltres hem crescut, la nostra democràcia propera ha crescut amb les fotos de Blas, no? I no tindríem records, no tindríem un arxiu, o sigui, forma part de la nostra història, no? I aquesta història compartida l'escriviu vosaltres, que sapigueu que totes les campanyes que es fan des de l'Ajuntament són per col·laborar, no? Per contribuir a posar en valor aquesta essencialitat, no? Veig a la Margarita, a la Mercè, a l'Aitor, no? Totes persones vinculades a la responsabilitat del comerç, i sempre han tingut aquest fil conductor, no? La proximitat no la pot substituir cap xarxa social, no la pot substituir cap plataforma online. Això també ho hem après, no? I que vosaltres sou qui realment coneix el pols de les persones, i que les persones tenim, no? Hem de compartir doncs aquestes necessitats amb tots i totes vosaltres. Gràcies. Bueno, no em vull enrotllar
massa més, sinó que donar-vos les gràcies que per molts anys, per aquest acte i per molts que quedin per endavant, i estarem al vostre costat en allò que necessiteu. Moltes gràcies. De la rosa feta per la Marta Joventeny, una artista local de la nostra ciutat, i també doncs, per fer aquí tot aquell embolcall de posar en valor tots els nostres valors, doncs, la rosa, les artistes locals i el comerç en un acte conjunt. Gràcies.